el Santi amb el cor, nosaltres podem rebre amb tot el cor del món a la nostra... Bueno, jo crec que és la millor guia turística que podem tindre, que és l'Alicia Escribano. Què tal, Alicia? Encantada d'estar aquí amb tu. També, perquè, a més, avui em portes a mi un tema que, a més, jo et vaig preguntar fa un temps i vaig dir, ai, què... Diu, mira, no pateixis, que parlarem... El parlarem avui. Jo sé que... Pues fantàstic. Com es deia allò, tus deseos son órdenes para mí. Ai, no, carinyo, no. I la veritat és que tu tenies molta il·lusió, sobretot curiositat. Sí. Perquè Grècia, és veritat que és un país que enamora, però Atenes, trobo jo que és una destinació que durant molts anys ha estat menyspreada. Sí. Era una ciutat que tu parlaves amb la gent que havia anat per allà i et deia, bueno, sí, Grècia és molt bonica. Atenes no té res, però després les illes... I jo dic, frena. Para el carro. Para el carro, perquè Atenes s'ha posat les piles. És una ciutat que s'ha modernitzat, que ha florit igual que Barcelona va florir en el seu dia. Que bé. I ara, per escapar-te dos o tres dies, és una ciutat fantàstica per fer escapadeta. Ara, en aquesta època, per exemple... Clar, que començarà el bon temps, ens ha pogut poc, però ara és bona època. I sobretot perquè jo trobo que la capital de Grècia és el bressol de la nostra civilització. Hi ha tantes coses del nostre dia a dia que van néixer allà, des dels sistemes polítics, els llenguatges... Bé, moltíssimes coses que conformen la nostra... Sí, la nostra societat té les seves arrels a Grècia i és la cultura, és d'on venim, la nostra llavor, no? Una vegada agafem les maletes i ens anem a l'aeroport, què fem? Què fem? On podem anar? Doncs mira, podríem agafar un vol... La veritat és que hi ha vols directes, hi ha moltíssims. Per què? Perquè és una destinació que en 3 hores arribem. Per tant, és factible escapar-te un divendres al migdia i tornar un diumenge a la nit? Sí, és factible, perquè és un vol. No et dóna temps a... Ja, bueno, jo estic allò ajustant-me... Però bueno, que si tens aquelles ganes... Això. Si pots fer més dies, fes-lo. Però si vols fer una escapadeta curta, fes-la amb aquest format d'escapada de 3 dies, per exemple, t'ho pots permetre, perquè és una ciutat assequible i en 3 dies la veus molt bé. Ah, molt bé. O sigui, jo he estat calculant, des de Barcelona, amb algunes companyies aèries d'aquestes low cost, al voltant, i ara, de cara al mes d'abril, maig, juny, al voltant d'uns 200 euros... En sèrio? Pots anar a passar uns dies a Grècia, a escapar-te i trobar... Quants hores de vol són? 3 horetes. Bueno, doncs m'escoltes totes a les 7 del matí de Barcelona. Hi ha vol i a les 10 estàs allà. Per tant, amb un cap de setmana una mica llarg, segurament podràs veure Atenes. Que hem de dir que Atenes és com la Barcelona d'Europa. És a dir, els creuers que surten per Europa tenen el seu punt de partida gairebé sempre Barcelona. És veritat que ara València està fent una miqueta de competència amb nosaltres. O Tarragona, també. Però Barcelona, al cap i a la fi, continua sent aquell aeroport internacional per on arriben molts europeus i americans per fer creuers per la Mediterrània. Doncs a Grècia passa exactament el mateix amb Atenes. Atenes és la gran capital des d'on comencen tots els creuers que es mouen per el mar Egeo i per les illetes i demés. I tothom què fa? Aprofita i diu, ja que fem el creuer, anem uns dies abans i ens quedem a fer Atenes. Molt bé, perfecte. Ciutat amb 3.000 anys d'història. Clar, si tu tens 3.000 anys d'història, tens moltes coses dins del teu territori per explicar i per oferir. Però sí que és una ciutat que, com deia, en 2-3 dies es veu. Quins encants té aquesta destinació, que segurament hi haurà gent a casa que diu, i ara què vull haver allà? Què hi ha, no? Barris amb encant. Després en parlaré. Barris tipus Gràcia, Horta, amb personalitat, amb aquest ambient mediterrani, joronya que joronya, que deia l'anunci aquell, no? Doncs d'aquest estil en trobarem diversos barris per fer simplement passejades, perdre't per aquests carrerons empedrats, veient aquest estil i aquesta manera de ser del grec. La gent grega és molt oberta, és molt extrovertida, és molt mediterrània, apassionada, una mica així italianitzada, també, no? Parlant alt, que són expressius, no?, com nosaltres. Per tant, ens sentirem com a casa. A mi, quin idioma podem parlar allà? Home, allà, evidentment, l'anglès, que és l'internacional, i el grec, que és molt estrany, perquè la seva grafia és diferent a la nostra. Clar. Però dominen perfectament l'anglès i també, si sabem que som del sud d'Europa, som molt benvinguts. Per tant, jo vinc de Catalunya... Mira, aquests carrerets són d'Atenes. Això és Atenes, ja. I veus que és un ambient com molt mediterrani, com molt a l'estil de Barcelona, molta terrasseta.
per fer les seves especialitats i plats típics, que la seva gastronomia és una altra de les grans excuses per anar a Atenes. Jo tinc ganes de tornar, he anat dues vegades, i tinc ganes de tornar a anar-hi. Moussaka, no? Per menjar bé. Perquè es menja a bon preu, no és una ciutat cara. Pots trobar restaurantets monos amb menús que estan molt bé de preu. Que bé. I que tastaràs producte típic. Els grecs i els italians són una mica sibarites amb el menjar. No els hi posis tomàquets de súper, hombre, que inclús quan vas a un restaurant d'aquests de migdia, de menú de migdia, sí, trobaràs que vigilen molt productes com l'oli, el tomàquet, les olives, no? Els formatges. Perquè menjarem bé. Menjarem bé, no? Més molt coses. Bé, no és una ciutat cara, és una ciutat econòmicament assequible. Trobaràs també grans hotels i petits establiments, petits hotelets, molt bé de preu. Per tant, remeneu en aquestes pàgines de reserva d'hotel perquè trobareu coses bones. Es menja molt bé i la gent és molt oberta. Per tant, tot això són motius per anar-hi. I ara anem a començar la visita, va. Anem, ara anem a... On som? A veure, Helena, tu recordes les teves classes d'història de l'art? Jo soc molt dolenta, ara m'estic posant jo amb... Tu eres de ciències o de lletres, eres? Jo era de lletres pures. Lletres pures. Per tant, recordes que quan estudiàvem Història de l'Art començàvem gairebé una de les primeres coses que estudiàvem era la Grècia Antiga, no? Totalment. I cap a on anàvem? Quin era aquell edifici icònic que ens trasllada a l'antiga Grècia i que l'hem vist aquí en fotografies? T'estem posant a prova. Ja, m'estàs posant a prova i, a més, estic suant perquè dic... És que com... No me'n recordo del nom. Com fiqui la pota, ja veuràs, tu. És patrimoni de la humanitat. Ja, a veure, els companys, no, que ens posin els companys de les imatges. Aquí la tenim. L'Acròpolis? L'Acròpolis, l'Acròpolis. Amb el Partenon i el temple d'Erecton, doncs és tot un recinte que fa pujada, està com amb un turó de la ciutat, i allà amunt, pam, no? Tens bueno, aquest... Moltíssima gent es fa les fotografies. Es fa les fotografies. Per fer aquesta fotografia que he fet jo, que no hi ha ningú, dius, això com ho has fet? Retocando como Kate Middleton. Ah, como Kate Middleton, t'anava a dir, no? Retocando no. Us explico... Anar molt aviat. El truco. Bueno, el truco no, a veure, és sentit comú. Recomanació, matinar per no trobar cues. Això ho obren a les 8 del matí. Aquesta fotografia està feta a les 8 i 7 minuts, potser. Doncs fantàstic. Perquè després... Clar, pensa que en aquest moment, a les 8 del matí, que surt el sol i que brilla sobre l'Acròpolis, tota la gent que ve dels creuers estan encara al seu barco fent l'esmorzar. Llavors, aquell dia sacrifica el teu esmorzar, matina una mica i gaudeix d'aquest recinte que és part de la història de la humanitat. Tu sol, amb més tranquil·litat, pots fer les fotos. I et fas aquesta foto. Aquesta foto. Aquesta fotografia està feta per dues coses. Perquè vaig matinar i també perquè vaig comprar el tiquet online. Ah, molt bé. Perquè quan jo arribava a les 8 del matí ja hi havia una cua de gent, llarga, esperant a comprar el tiquet. Però tu el pots comprar per una pàgina web. Per tant, si tu compres el tiquet a la pàgina web, arribes allà i el dones, l'ensenyes, passi, i corres una mica muntanya amunt... Bueno, jo vaig arribar aquí i ja hi havia una japonesa. Que jo dic, a veure, si són i 7 i 8 minuts... ¿De dónde ha salido esta mujer? ¿No? Si jo estic la primera. Bueno, és que hi ha dues entrades a l'Acròpolis, dos accessos, per tant, segurament a primera hora trobaràs gent que espavila per poder fer aquesta visita i no trobar-te les riuades de turistes que a partir de les 9:30, 10 arriben. Sí, compra el tiquet online i matina. Al costat de l'Acròpolis hi ha un museu molt important. Si us agrada l'art grec, si us agrada la història, teniu aquesta possibilitat de veure aquest recinte, que és un museu que recull gran part de totes les obres que s'han trobat a la ciutat i a Grècia, a part del país, perquè ja saps que els grecs, a nivell d'arquitectura i d'escultura, eren uns cracs. Eren uns cracs. Aquesta fotografia que veieu aquí és un dels miradors que hi ha a Atenes. I és una altra de les visites obligades a fer. Jo, quan la gent té poc temps, i em diuen, Alicia, només tinc una jornada, un dia, a Grècia. Dic, bueno, doncs vés-te'n aquí on estic jo. Ho veus tot així? Que així tens, mira el que tens al darrere. Tens al darrere què tens. Molt bonic, molt bonic. A quin mes vas anar? Això és el mes d'abril, maig... Imagina't, hi vas de manera curta. Sí, vas de manera curta. Això és un parc, com pot ser el parc de la Ciutadella o com pot ser molts parcs que tenim per la ciutat. El que passa és que has de saber aquest caminet, te'l va marcar en el Google Maps, tu li poses. Això es diu Muntanya de Filipapo. De Filipapo? Filipapo. M'encanta. És el meu racó preferit. Per què? Perquè arribes aquí caminant xino-xano. Al final s'acaba... Jo ho he fet això caminant des d'allà, des dels peus de l'Acròpolis. Camines, són 20 minuts, 30 minuts, arribes aquí i et fas aquesta meravellosa fotografia. Molt poca gent sap que fins aquí
pots arribar caminant i fer-te aquesta meravella en aquestes roques. Clar, que la gent potser va, es fa la foto i marxa. Ah, marxa. I pot anar a l'altra banda. I pot anar des d'aquí a fer-se aquesta foto. Que bonic. És caminant des de l'Acròpolis, ja et dic, són mitjoreta, amb unes vistes immillorables, i amb aquesta fotografia que te la fas tu sola. Però hi ha més miradors. Hi ha diversos turons, perquè Atenes és una ciutat amb turons, i hi ha altres que, com per exemple el Monte del Icabeto, que està a 227 metres, que és el més alt d'Atenes, i que quan cau el sol és un altre lloc també emblemàtic per anar-hi. Per tant, tenim diverses visites a diversos turons i tenim també tot el patrimoni que té la ciutat a nivell d'escultures i de restes arqueològiques. Anem a parlar d'aquestes restes arqueològiques. Per exemple, la Biblioteca de Adriano, el Ágora Romano, el Templo de Zeus en l'Olimpo, el Teatre de Dionisios... És a dir, tota la ciutat, pel mig de la ciutat et vas trobant restes arqueològiques. I a més, moltes d'elles no has de pagar un tiquet, simplement és que es van quedar allà. Les tens allà, estan enmig d'un carrer, en una plaça, veus allà, no sé, l'Àgora Romana, entres allà, apa, què és això? I la veritat és que impressiona, perquè dius, toques aquelles pedres i dius, això és història. Clar, és molt fort. Aquí va començar tot. I a més, el que jo vaig estudiar està aquí. Està aquí. Aquí empezó todo, ¿no? Todo lo que somos hoy en día va començar aquí, ¿no? Per tant, tota la ciutat té distribuïdes restes arqueològiques. Ja et dic, moltes d'elles estan a peu de carrer. No és allò que diguis, haig d'entrar a un recinte, pagar tiquets, fer cues... No, passeges pel carrer, seus allà. Ho hem vist abans en algun dels vídeos. La gent asseguda a la terrassa contemplant columnes gregues meravelloses, restes que té la ciutat. Home, és que allà segur, tranquil·lament. I després una altra cosa maca, interessant, que també fa que Atenes sigui interessant, és tot aquest ventall diferent de barris que s'han posat les piles, s'han modernitzat. Anem a canviar la fotografia, companys, i així, o posem els vídeos. Aquest és un dels barris, per exemple. Aquest barri està a dalt d'un turó, conserva aquesta estructura de petit poble, mediterrani, molt arregladet, que els veïns han conservat en petites cases, com pot haver-hi a Barcelona, també, que queden encara aquest tipus de barris més pintorescos, que es diu. Doncs hi ha el barri de Monastiraki, de Placa, Anafiòtica, Obsiri, que són barris plens de vida, d'esperit mediterrani, molta oferta de molts restaurants amb terrasses, música tradicional grega, sirtakis... Hombre, el sirtaki... La gent es posa de seguida a ballar el sirtaki. Jo crec que si vas a Grècia has de ballar el sirtaki. I sobretot el que té també Atenes és molta vida nocturna, de copes, de locals, molta gent jove, amb ganes de passar-ho bé, un ambient molt internacional. Pensa que, com deia, des d'aquí arriben turistes que faran ruta per les illes gregues. Alguns ho fan en format o creuer i altres ho fan per lliure. Però el punt de partida és aquest. Mira, veus el que dèiem, que a la ciutat això és un parc, que te trobes restes arqueològiques per allà i que vas caminant i seus allà en aquestes columnes i dius, mare meva, no? Ho han deixat aquí perquè tots ho gaudim i és el record d'una civilització que va fer això. Però els grecs ho valoren. Ho valoren, ho valoren. I han posat, per això, la ciutat, suposo que amb diferents onades d'alcaldes que han tingut, han anat fent neteja de la ciutat, traient-li la pols, traient-li aquella Atenes dels anys 90 plena de, com la nostra, no? Els anys 80, que estava plena de, com es diu, de contaminació, les edificis. Li han tret brillo. Va fer una neteja. I els ha quedat una ciutat... Un estiling. Allò, no? Els ha quedat una ciutat meravellosa. Escolta, i si vas a Atenes, per exemple, tu imagina't que dius, bueno, doncs me'n vaig 5 dies. I dius, me'n vaig a Atenes, passo 3 dies. Hi ha alguna opció que diguis, doncs mira, hi ha l'opció d'agafar un vaixell i anar-te'n un dia, passar el dia amb una lletra d'aquestes i tornar. Pensa que des d'Atenes surten vols d'aquests de curta llargada, fins a les illes que hi ha més properes. Per tant, home, jo no diria anar i tornar el mateix dia, però sí que dius... Jo, per exemple, vaig fer la primera vegada, vaig fer Atenes i després vaig anar a Mykonos. I això ho vaig fer una Setmana Santa. Està molt bé, super. En 4 o 5 dies dels clàssics de Setmana Santa fas això, no? Tens aquesta escapada a una de les illes per treure't aquella cosa... Que vols anar també a veure les illes potser més emblemàtiques, les més famoses, Mykonos, Santorini, evidentment, però hi ha altres com Rodes... Hi ha diverses, no? Hi ha gent que fa circuits per totes les illes i troben que realment... I per acabar, el que tu deies, de menjar, perfecte. Menjar, anem a posar alguns plats. Tzatziki. Mira, tzatziki, aquí el tens. Clar, són noms que nosaltres, evidentment, potser que això què li diríem, una pita?
Sí. No sé, per exemple, no? No sembla... Això és un giros. Es diu giros, això. Giros. Giros. És pa de pita, un entrepà tancat per sota. Ah, què vol, pa de pita, tio. I pensa que la gastronomia grega té molt de verdura. Mm-hmm. Verdures diferents a les nostres. Per exemple, jo no ho sabia, quan vaig anar a Grècia vaig descobrir que és el país que més produeix alcaparres, que en català no sé com es diu, és un nom estrany, però ho dic en castellà perquè així ens entenem tots. Alcaparres. Són productors d'alcaparres, que són boníssimes, per exemple, per les amanides, per les pizzas i demés. No? És a dir, tenen també un ventall diferent d'espècies. Nosaltres tenim les clàssiques, no? L'orenga... Alcaparres, m'estan dient. Tàperes. Tàperes, la veus? Les alcaparres. Les alcaparres són les tàperes. Això és el giros, més coses. Per exemple, els aperitius clàssics, que són el hummus, el falafel, los quibes, tot aquest ventall, no, veus, de plats, de picoteo, que això a molts restaurants de la ciutat ho trobaràs a bon preu, tastaràs hummus de veritat. Mm-hmm. Els grecs, igual que els italians, no els hi donis coses d'aquestes prefabricades. Ja. Nosaltres anem al súper i comprem hummus. Sí, volen qualitat, i això està molt bé. Ells ho fan tot casolà. Si és tomàquet, que sàpiga tomàquet. No? Són grans defensors de les olives i de l'oli d'oliva, verge, sí. I picant així per compartir, és molt clàssic allà. Les amanides. No has de sortir gaire de la dieta si vas a Atenes. Si estàs fent dieta, sortiràs per fer això, per exemple, que això és una moussaka. Això és una moussaka. Semblava un sàndwich, primer. Sí. Però és la moussaka és... És boníssim. Prens un dia una moussaka i el resto, doncs, amanides gregues. Amanides gregues, que són molt bones, estan molt bé de preu, i realment, quan tastis els formatges que li posen a les amanides gregues o les salses que fan servir, diràs, ostres, vull tornar. Doncs ja tenim excusa per anar a Atenes. Ai, sí. Ara, Alicia, no marxi. No marxo, jo no marxo. Perquè arriba ara la nostra...